Jo li preguntaria al senyor Fuster. Des d'on truca, senyor Des Tells? de Viladecans. Des de Viladecans, molt bé. Jo li preguntaria al senyor Fuster quina opinió té sobre el decret de bilingüisme i de quina forma el desenvoluparia ell tant en el País Valencià com a Catalunya. Mira, Pepe, dic Pepe perquè és cosí germà meu i per tant hi ha una manera de confiança al parlar. Josep Portells és el seu cosí germà? Sí, és un cosí germà meu que viu a Viladecans. No ens ho havies dit, això, Josep? No, És igual. Jo no sabria dir-te ara quin seria l'ideal per resoldre la qüestió del bilingüisme al nivell, diguem-ne, oficial, vull dir, de ministeri. Però el que sí que puc dir és que tota disposició sobre el particular que no faça obligatori l'ensenyament de la llengua a uns nivells acceptables mínims és deixar morir la llengua. Aleshores, el decret del bilingüisme al País Valencià, que és l'únic que conec a fons, realment deixava l'estudi de la llengua, del valencià, per dir-ho, si vols que ho diguem com ho diem familiarment, el valencià com una matèria optativa, com podia ser unes classes de piano o unes coses per l'estil. Aleshores, és clar que això conduiria, a la llarga, conduiria al desinterès per l'ensenyament de la llengua. Aquest desinterès porta com a conseqüència a deixar morir lentament la llengua com fins ara s'ha fet, a deixar-la en mans del poble, cada vegada en la boca del poble exclusivament, d'un poble analfabet, i que cada vegada aquest poble es trobarà amb més factors en contra de la seva llengua, com poden ser els grans mitjans de comunicació que habitualment se'ns administren en castellà, i finalment doncs acabarem parlant una barreja, un patuès poc decorós, i sobretot acabarà oblidant-se. És el que està passant i ha passat en altres llocs i que trobo que és el que sí hauríem entre tots d'evitar que passi. Tots, almenys tots aquells que estimem la llengua i considerem que és un patrimoni no solament nacional sinó també humanístic molt important i que crec jo que no havíem d'abandonar. Ara, però en aquelles comarques que es parlen, vosaltres, per exemple, xurros, i els que parlen castellà, què faríem? Home, aquells senyors parlen castellà i han d'ensenyar-los en castellà, simplement haurien de tenir, i que ja el tenen en última instància, pocs habitants de les zones castellanoparlants del País Valencià ignoren el valencià, entre altres coses perquè el valencià no és el sànscrit. I a més hi ha una transfusió constant de gent, i n'hi hauria més si les coses s'arreglessin. Jo crec que aquella gent en què arribaren a entendre el valencià, cosa que no és demanar massa, ja n'hi hauria suficient. Aquells que parlen en castellà, que tinguin el seu ensenyament en castellà, etc., com jo voldria que la zona catalanoparlant del País Valencià tingueren el seu ensenyament en valencià i que fora tot normal. Gràcies, Josep Portells, per la seva comunicació. Un abraç. Ha tingut vostè molta sort.